Hola, com estàs? Espero que estiguis molt bé. Aquests dies fa molta calor, oi? Déu-n'hi-do. Sí, sí. Però a mi m'agrada la calor, sobretot si tinc temps d'anar a banyar-me i fer coses fora. La veritat és que m'agrada. No sé, tu què en penses? Clar, potser tu vius a un lloc on fa fred. Això tampoc ho sé, perquè sé que m'escolta gent de molts llocs diferents. Doncs res, espero que estiguis molt bé. Avui et vull parlar de la meva experiència aprenent japonès durant 30 dies, o sigui, un mes, més o menys. I no sé si tu també has après japonès o alguna llengua que per tu personalment sigui molt diferent. Què és el que a mi em passa amb el japonès? Que és una llengua molt diferent per mi, perquè fins ara no havia après cap llengua que no fos indoeuropea. Llavors, sí, diguem-ne que té molta complexitat, però que també és molt interessant. I res, avui et parlaré d'això. Espero que sigui molt interessant. Si ja estàs a punt, som-hi. Primer de tot, moltes gràcies als meus Patreons i als que em doneu suport a Ko-Fi. I potser, si seguiu també el canal de YouTube, ja heu vist que vaig fer un vídeo sobre aquest tema. Vaig fer un vídeo explicant això, què vaig fer durant 30 dies per aprendre japonès. I bàsicament el que vaig fer és dedicar-hi aquests 30 dies una estona cada dia. I una cosa que vaig fer va ser fer servir un curs que es diu Story Learning, que bàsicament és que tens un personatge qui vas seguint durant un temps, diguem-ne, hi ha diferents unitats i cada unitat és un moment de la seva vida. Per exemple, en el cas del curs de japonès, el primer capítol és sobre aquest noi, que és un estudiant estranger que ha anat al Japó per primera vegada i coneix una altra noia, i hi ha molts diàlegs senzills i explicacions molt senzilles, no? Per exemple, diu, ell és anglès, ella és francesa, ells parlen una mica de japonès, o ells aprenen japonès, una cosa així molt senzilla. El que passa és que, clar, fins i tot sent una cosa tan senzilla, per sort hi ha molt de material de suport, perquè si no tot i així és molt complicat, no? Perquè el japonès, una cosa que té molt difícil, per una banda, és el vocabulari, que és molt diferent, i per altra banda, el sistema d'escriptura, que és molt, molt diferent, i sí, realment molt complex, i llavors al principi necessites molt de suport en japonès per poder avançar. I de fet crec que el curs està molt molt bé, però al mateix temps crec que seria ideal si tens un tutor, un professor particular, algú que t'ajudi i amb qui parlar i practicar, sí. Però per aquests 30 dies la veritat és que em va anar bé, va ser una manera de conèixer la cultura japonesa, la llengua també, i evidentment pràcticament no sé dir res. Però clar, tot i ser només 30 dies, sí que agafes com una idea de com funciona aquesta llengua, com és la sintaxi, per exemple, no sé, el verb sempre va al final, o la conjugació dels verbs és molt senzilla, però depenent del grau de formalitat es fa servir un verb o un altre. O sigui, el verb té diferents formes segons sigui una conversa formal o informal, coses així. Llavors, sí, diguem-ne que he vist només les coses més bàsiques, però sí que m'ha agradat molt i intentaré continuar, però ho faig una mica a la meva manera i sense estrès i dient, mira, si tinc 10 minuts són 10 minuts i si tinc una hora és una hora, però en general crec que a diari dedico entre 10 minuts i mitja hora. Hi ha dies que més i hi ha dies que menys. Però com que tampoc tinc pressa, no dic, he de poder tenir una conversa interessant d'aquí un any. Això no crec que passi, perquè en el japonès, almenys jo vaig molt, molt a poc i sí, de mica en mica s'omple la pica, però no sé si us en recordeu que hi va haver un episodi que tractava d'aquesta expressió. I sí, de mica en mica s'omple la pica, fer una mica cada dia crec que pot ser molt útil i en el fons és una cosa que m'agrada, m'ho passo bé i de mica en mica vaig aprenent. I sí que és veritat que hi ha algunes paraules que s'assemblen, que això anima, que és una cosa, diguem-ne, fàcil del japonès, o el que et comentava abans de les conjugacions, que són
menys complexes que en altres idiomes. Per exemple, en català tens moltes formes verbals i segons qui parli doncs has de canviar la conjugació i tot això, i en canvi en japonès no. Vull dir que no tot és tan complicat, tan difícil, i sí, hi ha coses d'aquestes que animen perquè dius, ostres, és fàcil, o la pronunciació, almenys jo amb les llengües que ja parlo no tinc la sensació que sigui molt difícil. No m'he trobat amb cap so que digui, ostres, no el sé fer. Per exemple, en el cas del xinès, el que he sentit a dir, com que és una llengua tonal, és molt més complicat, no? Perquè, sí, segons diguis una cosa amb una entonació o amb una altra, vol dir una cosa completament diferent, i això sí que crec que pot ser una mica frustrant, perquè realment és que és molt difícil, és una cosa, un concepte que no, que vulguis o no tens fins ara, si mai has après una llengua tonal. Sí. No sé tu què en penses. Si parles anglès i no has vist el vídeo, te'l deixaré a la descripció, que potser t'interessa. I res, si tens algun consell, si dius, per exemple, mira, Laura, he après japonès i fa anys que l'aprenc i em va anar molt bé això, em va anar molt bé allò, home, doncs, si em pots escriure un missatge, t'ho agrairé. Si de cas, si vols, si em vols donar un consell, el pots deixar als comentaris del vídeo, perquè així no només el veuré jo, sinó també l'altra gent que vegi el vídeo, i així, doncs, no només em fas un favor a mi, sinó també a l'altra gent que vegi els comentaris, i això és maco. Doncs res, moltes gràcies als meus Patreons i als que em doneu suport a Ko-Fi, i moltes gràcies a tu per escoltar aquest episodi fins al final, i si em vols ajudar, o et fas Patreon, o em fas una donació a Ko-Fi, o també pots compartir els meus vídeos, deixar comentaris, deixar m'agrades, això va molt bé. D'acord? Doncs res, que vagi molt bé i fins ben aviat. Adeu!